Bon dia i moltes gràcies per assistir a la roda de premsa de presentació de la campanya dels 15 anys de rescat, el col·lectiu de suport a les presos i preses polítiques catalanes. Des del rescat, des de l'any 2001 que es va produir la ràtzia policial contra l'escamot de l'organització política armada Euskaditas Batasuna a Catalunya, que es van produir diverses detencions i a les quals es van produir també molts empresonaments de companys i companyes catalanes i la marxa a diferents països d'altres companys en el moment de la batuda policial. Al final del 2001, arran de la detenció d'aquests companys i companyes, es crea el nucli de suport de solidaritat envers a cada un d'aquests militants de l'esquerra independentista i internacionalista, i a final de l'any 2001 tots aquests grups de suport es coordinen al voltant del rescat com a col·lectiu de suport per als presos i preses polítiques catalanes. D'ençà del 2001, el rescat hem anat fent difusió de la situació dels presos i preses tant en les seves lluites dins de les penitenciàries en les que es trobaven, com la seva situació legal tant a nivell sanitari com a nivell d'estudis, i hem intentat que tant els presos com les famílies estiguessin durant aquest temps en les millors condicions possibles. Com a col·lectiu, cada any hem anat fent unes jornades d'aniversari per recordar la data fatídica del gener del 2001 on van ser produïdes la majoria de les detencions, i cada any localitzem al Nadal la marxa de totxes habitual de record que volem als presos i preses polítiques a casa, igual que la manifestació de l'11 de setembre, on recordem en una data tan assenyalada com és la Diada Nacional de Catalunya, la presència de les preses i els presos que tornem a casa al costat de les seves famílies. Des del rescat portem molts anys de lluita, solidaritat i compromís arreu del territori i a les famílies i amb els presos i preses. Actualment, amb les dues preses polítiques que queden i estan a l'estat francès, que són Lola i Marina, situades a Lola a la presó de Rennes i Marina a la presó de Fleury, com amb els presos que han hagut, que ja per sort els tenim al carrer i que han estat dintre de la disciplina del rescat, com pot ser Juanra, el cantant de cop, o Diego Sánchez, Figo La Redonda, Laura Riera, Jordi Grau, que també han sigut presos pel seu internacionalisme amb el poble basc. Aquest any fem el 15è aniversari com a col·lectiu, tot i que al començament de l'assistència del rescat un comissari de policia de la Via Laietana li va comentar a un company nostre que no es donava més de 2 o 3 anys d'assistència com a col·lectiu, tant de bo hagués encertat en aquest pronòstic, perquè significaria que no hi haurien presos i preses polítics, però malauradament continuem després de 15 anys en actiu i solidaritzant-nos amb els companys i les companyes represaliades. Ara el company Ferran us explicarà el que seran els actes que anirem fent durant aquest 2016 en commemoració del 15è aniversari del col·lectiu de suport als presos i preses. La campanya en si dels 15 anys de rescat constarà en diferents xerrades per diferents capitals dels països catalans. Les xerrades es faran una cada mes i més informació de cada xerrada s'anirà anunciant a mesura que es vagi apropant cadascuna de les xerrades per les diferents xarxes socials on Rescat està present, com Twitter o Facebook. Cadascuna de les xerrades també que anem fent es portarà una exposició on també s'explicarà el resum dels 15 anys juntament amb un arxiu fotogràfic.
Per acabar l'any, pel mes de novembre, encara no sabem la data concreta i el lloc, es realitzarà un acte final. I en resum és això de la campanya dels 15 anys. Moltes gràcies.